tots. Avui, en l'inici de les festes d'agost, volia dir que per a mi és un gran honor ser la regina de les festes, juntament amb la meva companya Irene. Per això vull i vos convido que visqueu en la mateixa felicitat i alegria que visc jo les festes d'agost, que vosaltres també la visqueu. Per això vull dir, visca les festes d'agost!